25 d'abril, fa un any que en el cementiri de Molins de Rei, en un acte preciós, agafàvem el relleu de l'Associació Dramàtica de Barcelona per tal de commemorar els 50 anys de la mort de Margarida Xirgo, com a commemoració del Govern de Catalunya. Hem volgut reconèixer la dona valenta que va ser, lluitadora, la dona actriu i directora de teatre innovadora i la dona republicana, demòcrata, que va lluitar pels drets humans. Tot això encapçalat per la seva comissària, per la comissària de l'Enxirgo, l'Esther Bartomeu. Com deia Margarida Xirgo, no somiar, no esperar, no creure en alguna cosa és com no existir. Margarida, el teu art, ara el vull abocar. El portal del teu art teatral. I allunyada d'aquí va servir ser un far. Gràcies. Gràcies. La visiteta em parlava. Sóc una dona de lluita artística, no de lluita política. Mentre el sol esperaven i els carros veien passar. A través de fotografies, cartes, peces cinematogràfiques o inclús uns auriculars per escoltar poesia, Molins de Rei ha recordat Margarida Xirgo, una de les actrius més importants del segle XX. Ho ha fet amb l'exposició Margarida Xirgo, l'actriu i la dona, que acollirà la Biblioteca al Molí fins al proper dia 1 d'octubre. L'hem de reivindicar la seva memòria. Tot el que va aportar en les arts escèniques i el que va aportar a la societat, penso que no es pot oblidar, que s'ha de reivindicar, que s'ha de guardar la seva memòria i s'ha d'explicar generació en generació. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Grande no fuera tener entre las manos la cabeza de Dios. Degut a les recomanacions sanitàries que tenim actualment al nostre país, hem hagut d'anul·lar tot allò que teníem previst. Un recull d'entrevistes i declaracions públiques, compilades per primer cop en un sol volum, que esperem que us resulti interessant.